Quin llullo amb la pataki. I ara, parlem d'esports. Senyores i senyors, ladies and gentlemen, dissabte 16 d'abril podran veure el partidàs, el maig, l'espectacle, el derbi. Madrid-Barça. Si no t'agrada el futbol, apaga la tele, no, que és broma. Si no t'agrada el futbol, aquesta és una mala notícia, la veritat. Però molt pitjor ho és saber que merengues i culers jugaran encara amb més partits entre ells. En total seran 4. Lliga al Bernabéu. Final de Copa del Rei. Anada i tornada de Champions. Tots aquests partits, ben segur, faran les delícies de futboleros i futboleres d'arreu de Catalunya, de tota Espanya, de tota Europa, Europa, de tot el món, de tot l'univers. Potser estem exagerant una mica i potser algú es cansa, no? Venga, vamos. ¡Estás solo! ¡Estás solo! Esto como un chaval, tío. Puta, hostia. ¡Estás solo, tío! ¡Estás solo! Sí, ya no te ni zorro. Sorte. Es que siempre provocando, ¿eh? ¡Estás solo! Pasa. Por la banda, por Dios. ¡Toca! Madrid. Bueno, sálvame. Belén Esteban tiene muchos cojones para el día que yo me hago...